Soc Pep Masiques, propietari del restaurant Can Rin, i avui farem uns canelons de pasta d'arròs farcits de verdures, gambes i bolets shiitake, i acompanyats amb una salsa de soja, mel i oli d'oliva. Per fer aquest plat necessitem porro, pastanaga, espàrrecs verds, bolets shiitake, salsa de soja, oli d'oliva i mel, i les gambes. Primer de tot agafarem les verdures, les tallarem ben finetes i les saltejarem a foc ben calent i afegirem una mica de soja. I afegirem els bolets shiitake. Agafarem les gambes i també les saltejarem. Ho reservarem i saltejarem també un parell de gambes. Un cop tinguem això, hidratarem les fulles de pasta d'arròs i les traurem i les deixarem secar amb un drap perquè deixin anar tota l'aigua. Amb aquesta pasta d'arròs la farcirem amb el farcit de verdures i gambes i farem un caneló. Podem fer-ne un de més gros o dos de més petits. Un cop tinguem aquests canelons, els donarem un toque de forn per donar una mica d'escalfor i prepararem la salsa, que la salsa és una emulsió de soja, oli d'oliva i mel. Un cop traiem els canelons del forn, els posem en plat, ho salsegem amb la salsa i posem un parell de gambes per decorar. Bé, doncs aquí teniu el plat que hem fet avui. Espero que us hagi agradat i que vingueu algun dia aquí a Can Rin a provar-lo. Moltes gràcies. Gagner sa croûte, quitte à baisser son froc devant les spots.